Un any més, els propietaris del càmping Illa Mateua de l'Escala han mostrat la seva solidaritat amb una nova donació a diverses associacions que treballen en benefici dels més necessitats. En aquest cas, han estat un total de 12.000 euros que s'han repartit entre 4 entitats: l'Escalenca Gra de Sorra, Càritas Parroquial de l'Escala, Sol Solidari, una entitat de Girona que treballa amb energies alternatives a Etiòpia, i l'associació Sant Tomàs Parmo de Vic, que ajuda els malalts amb discapacitat intel·lectual. L'acte de lliurament dels talons es feia a l'Ajuntament en presència de la regidora de Serveis Socials de l'Escala, Núria Martí. Aquesta aportació solidària fa 5 anys ara que la fem. Va ser un canvi d'enfocament en el negoci. A mi em va semblar en un cert moment que un no pot passar per la vida així de manera impassible davant de certs fets, de certes coses, i un s'ha d'implicar, ha de ser bel·ligerant amb coses que creu. Per tant, el canvi va ser en el vessant de la solidaritat i també en el mediambiental. En el càmping hem implantat mesures d'estalvi energètic, tenim energia solar a tots els sanitaris, l'aigua calenta, per tant, la fem amb energia solar, i en el vessant solidari ens ha semblat que havíem de destinar una part de la facturació, una part del que la societat ens permet guanyar, a tornar-li una mica a la part més desafavorida d'aquesta societat, a tornar-li aquests beneficis, d'alguna manera. I per tant, vàrem començar amb un compromís notarial a fer aquestes aportacions. Una mica treballar per les ONGs de l'Escala, per això hem escollit Càritas Parroquial i el Gra de Sorra, i llavors ens ha semblat que, com que tenim molts clients de la comarca d'Osona, fem una donació també a Sant Tomàs, a una associació que treballa amb disminuïts psíquics. I una cosa que conjumina el vessant mediambiental i solidari és aquesta ONG de Girona que treballa amb Etiòpia fent cuines solars, que direu, cuines solars, quina frivolitat, no? Doncs no, no és una frivolitat, perquè quan aquesta gent t'ho expliquen, veus que el fet d'anar a recollir llenya als nens, de fer el menjar dintre les cabanes, aquell fum que hi ha provoca molts càncers de pulmó, els nens han d'anar a recollir llenya i no poden anar a l'escola, i per tant tot això són inconvenients. Amb aquestes cuines solars s'evita tot això, i al mateix temps, paral·lelament, es fa un projecte sanitari perquè aquesta gent de Sol Solidari de Girona són metges i infermeres. La donació també vol ser un acte reivindicatiu pel tarannà que està agafant la societat en general. Protesta per com està muntada la societat, per com van les coses, no arran d'aquests escàndols polítics, que també són una cosa immoral, però arran d'aquests últims anys de guanys fàcils, de diner en abundància, de primar més el tenir que el ser, i de tenir com a ídols gent que l'única virtut que tenien era de guanyar diners molt ràpidament. Per tant, contra això també aquesta aportació és un acte de protesta activa.